El defensor del lector és un redactor que durant tota la seva vida professional ha treballat al diari i de cop i volta un dia el director et proposa de ser el defensor del lector. Evidentment, a partir d'aquest moment, el defensor del lector ha de familiaritzar-se amb els textos i amb els codis ètics de la professió molt més que no s'hi havia familiaritzat fins aquell moment. En els mitjans digitals hi ha la possibilitat de tenir un feedback molt més ràpid, molt més directe, molt més tu dius, jo dic, tu dius, però el defensor del lector és una persona que recull tota aquesta queixa, l'elabora i n'acaba fent un dictamen. Les dues crítiques al defensor del lector són aquesta, perquè has de fer cas amb un lector, o l'altra, què condiràs a defensar un lector si ets formes part d'una redacció i a més cobres el sou que l'està pagant l'editor d'aquest diari. Per tant, malgrat a mi em pagui l'editor, jo estic qüestionant el funcionament del diari a preguntes o a instàncies dels lectors.